Ha arribat el moment de parlar de la gralla. Primer de tot, m'agradaria que coneixéssiu les seves parts. I doncs podem veure que la gralla consta pràcticament de 3 parts. La canya o hinxa, el tudell i el propi cos de la gralla. Com ja hem dit anteriorment, la hinxa està formada de 2 pales de canya que al vibrar produeixen el so. I aquest és portat a través del tudell. Això es muntaria així i la vibració passa per aquí i va directament al tudell. De tudells hi ha de molts tipus, hi ha de més curts, hi ha de més llargs, que ens pugen l'afinació, però el més important d'un tudell és que porti bé l'aire i la vibració, que al final és el que farà sonar el nostre instrument. Per tant, quan més primet sigui un tudell, millor portarà la vibració. Aquesta passa del tudell al cos de la gralla. I com té forma cònica, amplifica el seu so. Com us he explicat, la columna d'aire arribaria d'aquí fins aquí. I nosaltres, tapant i destapant els forats, allargaríem o escurçaríem aquesta columna d'aire. I destapant una mica els forats, o tapant-los malament, trencaríem aquesta columna d'aire i aconseguiríem octavar. Dins del cos de la gralla també trobaríem diferents parts. Trobem 2 argolles, una superior, en aquest cas la meva en té més, però normalment el seu és que en tinguin una aquí baix i una argolla aquí dalt. Trobaríem també 1, 2, 3, 4, 5 i 6 forats. 6 forats a la part davantera i un forat a la part posterior. I hi ha més forats. Hi ha aquests 2 foradets d'aquí que els anomenarem aires. Els aires bàsicament serveixen per l'afinació, així que no tenen cap utilitat a l'hora de tapar. Algunes vegades, si hi ha algunes gralles que estan una mica desafinades, veureu que el músic posa una mica de celo aquí, en els aires, sobretot per regular la nota del sol. Però en principi, si la gralla està afinada, no hauríem de fer res més que pensar la nota i atacar-la correctament. I ara ja podeu passar al següent vídeo on parlarem dels diferents tipus de gralla que podem trobar.